Hola, jo sóc l'Emma Guillemet Riera, de Sant Joan de les Abadeses, i actualment estic treballant a l'IE Mestre Andreu, de professora de Ciències de Secundària. Jo vaig cursar l'infantil, primària i secundària aquí a Sant Joan de les Abadeses i el batxillerat el vaig anar a fer a l'Abat Oliva de Ripoll, cursant la modalitat científica amb biologia, física, química i matemàtiques com assignatures específiques. I després de fer aquest batxillerat vaig fer la selectivitat i vaig entrar en el grau de bioquímica. Per tant, estic graduada en bioquímica i posteriorment he fet el màster de professorat per poder ser professora de secundària. Des de petita la ciència m'ha agradat molt, m'ha encuriosit molt. He sigut molt curiosa doncs, a nivell de natura, del per què passen les coses, i això és una habilitat científica que és molt important, però concretament vaig decidir que em volia dedicar al món de la ciència a quart d'ESO, on la biologia que fèiem em va agradar moltíssim, i em vaig motivar molt per ser investigadora, i tenia com molt l'objectiu final de trobar la cura contra alguna malaltia. Després de cursar el batxillerat, el qual vaig patir molt i vaig estudiar molt, no vaig entrar a la meva primera opció, que era biomedicina, i vaig entrar a la segona, que era bioquímica. En aquell moment, el món em va caure a sobre, però sí que amb el temps me n'he adonat de que, tot i que en aquell moment veigués que era la fi del món no entrar a biomedicina, que no és tanta la diferència entre totes les carreres científiques, que al final amb totes elles pots acabar treballant una mica del mateix, i que tot i que tenia molt clar que de seguida que pogués em canviaria a biomedicina, no va ser així i vaig seguir en bioquímica. De vegades no ens ofusquem que les coses ens han de sortir bé a la primera o que pensem que el que volem estudiar ha de ser allò i res més i a mesura que doncs, vas creixent i vas estudiant, te n'adones que potser allò que tenies tan clar no és el que més t'agrada. I això és una mica el que em va passar. El que em va agradar més de la carrera van ser la part més pràctica. Vam fer moltíssimes pràctiques en les quals veus una mica què és la investigació i sobretot el que em agraeixo moltíssim és haver trobat el suport d'unes amigues incondicionals amb les quals doncs, vam poder tirar endavant aquesta carrera totes juntes. El que menys em va agradar és que moltes de les assignatures eren purament teòriques, molt específiques, i aquest fet va fer que m'adonés que potser realment allò que tenia tan clar que era la investigació no fos lo meu i vaig decidir que va ser quan vaig començar a pensar que potser el que realment volia ser era professora i ensenyar ciències. Això ho vaig veure més o menys a primer de carrera. Llavors vaig acabar com la carrera ja pensant que voldria ser professora i per tant de seguida ja vaig fer el màster de professorat. Quan vaig començar la carrera de bioquímica, com he dit, no pensava que acabaria sent professora, sinó que tenia molt clar que la meva branca era la investigació. Per això, que a mesura que vas estudiant i vas coneguent doncs, professions noves que et poden aportar a la teva carrera, vas canviant i pots canviar moltíssim. Els que he fet m'han ajudat moltíssim, evidentment, a accedir a aquesta feina, ja que per ser professor de secundària necessites doncs, un grau en, que sé, en qualsevol carrera científica si vols ser professor de ciències, en qualsevol carrera de lletres si vols ser professor de lletres. Per tant, sense una carrera no pots accedir al màster de professorat, que és el pas següent per poder acabar sent professor o professora. Recomanaria moltíssim els estudis de ciències, ja no només de bioquímica, sinó el que són les biociències, biomedicina, biotecnologia, perquè en realitat doncs, és una mica el futur. No? A nivell, hem vist ara amb tot el tema de la Covid com han ajudat els avenços científics i necessitem molts científics i científiques al nostre país. Per tant, m'animo molt a emprendre aquestes carreres. I de moment no tinc pensat fer cap altra carrera ni cap altre grau, però sí seguint-me formant en el que estic fent, que és ara ser professora, realitzant cursos doncs, per anar-me actualitzant i per anar aprenent dia a dia.